El proper 17 i 18 de gener, la flautista Patricia Del Noi i la pianista Cristina Casale presenten a Londres el programa Sentit i Sensibilitat i avui estan a la contraportada les dues protagonistes per explicar-nos ben bé com és aquesta experiència de tocar a Londres i també amb un programa que ara ens parlareu tan bonic. Benvingudes a les dues. Gràcies. Hola, Laura. Què tal? Dèiem abans de començar l'entrevista. Ja n'hem fet unes quantes aquí a la contraportada. Sí, sí. Ja ens coneixem i n'hem fet aquest seguiment i ens encanta que estigueu aquí. Per tant, Sentit i Sensibilitat. Què podem escoltar, què podem veure? Bé, doncs, Sentits i Sensibilitat és el títol que hem volgut donar en aquest programa que oferim a Londres per justificar una mica el triatge d'obres que hem proposat. Són un seguit d'obres que precisament algunes destaquen pel component més del sentit de fer música o de compondre música, dels principis amb els quals es compon música, de l'estructura més formal, i altres doncs, destaca molt més la versatilitat i la sensibilitat menys, diguem, encorsetada, no? Una mica més lliure. També d'aquesta manera nosaltres potenciem com a artistes i com a duo, que ja fa temps, no? Fa 5 anys que treballem, ens donem l'oportunitat també de potenciar dos elements que són bastant, crec que són bastant incisius en la nostra formació, que és precisament el sentit que tenim crític a l'hora de crear i la sensibilitat a l'hora d'interpretar. Aleshores, una mica hem volgut configurar aquest programa. Clar, perquè sí. Estem parlant de, Cristina, estem parlant de piano i flauta. Piano i flauta, i la idea és mantenir la bellesa entre aquest equilibri, no? Entre la racionalitat i les emocions, no? I tot aquest repertori ho dona, i és un reflex tant de concert com una mica missatge, potser, de la vida, si vols. Però, doncs, tenim 45 minuts de repertori, que és un temps una mica escàs, si comparem amb altres èpoques, i llavors doncs, ens dona veu a tenir una temàtica doncs, molt més definida. Llavors toquem doncs, la sonata de Poulenc, que és una sonata que ja la tenim gravada al nostre CD d'Intimate i la podem tocar, jo crec, amb els ulls tancats, encara que no ho hem provat. Però i és una de les grans obres per aquesta formació, sí. És quasi una obra obligada d'interpretació. Poulenc era pianista, però aquella obra està molt ben composada per tots dos instruments. Aleshores és una de les coses que també m'agrada, que cada peça suma un equilibri doncs, en aquest aspecte, no? que volem difondre. Quines altres peces, quines altres obres interpretareu? Comencem el concert amb una peça que no és original per flauta i piano, és la Sonatina Opus 10 de Dvořák, que era un compositor txec del segle XIX-XX, i és una obra que especialment m'agrada. De fet, la va posar en voga el prestigiós Jean-Pierre Rampal, que va ser un referent, potser el referent més important que hem tingut els flautistes en la història de la música, ja que va agafar moltes obres d'alguns instruments que no eren la flauta i les va adaptar a la flauta. No ho va fer amb totes, perquè era una persona bastant purista, és a dir, tenia bastant el criteri de que la flauta té una ànima, té un color, i per tant els compositors que componen per flauta és perquè volen aquell color. Però sí, o el violí, o el clarinet, o el piano, no? Però sí que hi ha obres que, gràcies a algunes transcripcions o adaptacions, doncs s'han conegut més. No seria el cas de la sonatina Dvořák, perquè Opus 100, perquè és una sonatina molt important, però ens ha agradat especialment perquè, ja que titulem Sentit i Sensibilitat, en el moment en què Dvořák va compondre aquesta sonatina, estava vivint als Estats Units amb els seus dos fills i era un molt bon pare, Dvořák. Aleshores va compondre, per animar els seus fills a aquest canvi de vida tan gran des de Txèquia fins als Estats Units, els hi va compondre una sonatina. I de fet cada moviment té una part de innocència, de sensibilitat que ens va arribar en seguida. Sí. I vam començar a tocar des del principi i vam dir que aquesta l'hem de programar. Té molta llum, és molt lúdica, inclús ja tots els diàlegs són molt dinàmics entre la flauta i el piano. Fins i tot el moviment lent està basat en una cançó de Bressol
índia, dels antics indis americans que els hi cantaven en els bebès. Aleshores, això és una obra increïble. Després continuem amb la sonata de Poulenc. La sonata de Poulenc, que ja n'hem parlat, i després amb la vocalista de Rachmaninoff, que és una peça breu d'un sol moviment, molt especial. A mi m'encanta Rachmaninoff com a pianista, és habitual. Gaudeix, no? Sí. Llavors, que fem Rachmaninoff amb flauta i piano, m'encanta. I lo especial que té aquesta peça, bé, a part del lirisme i la riquesa harmònica que té Rachmaninoff, és que es diu vocalist perquè no té lletra. Està composta inicialment per soprano i piano, però s'ha adaptat per altres instruments com la flauta, però la soprano pot escollir la vocal que vulgui per cantar aquesta peça. Aleshores, doncs, és com si la soprano es transformés en flautista. És com si jo traies la corda vocal per fora. És de la flauta, no? I intento tocar com cantaria una soprano, no? I la part de piano és, òbviament, venint de Rachmaninoff, la part de piano és celestial. I acabem amb Carmen, que és la famosa òpera Carmen. Sí. Llavors hi ha un compositor que era un flautista francès del segle XX, 1900 i pico, que va escriure, en aquella època era molt, molt típic, escriure fantasies basades en òpera, com Sarasate va fer pel violí, per exemple, basades en òperes. Llavors són fantasies brillants que el que fan és que l'intèrpret doncs, demostri doncs, tot el ventall tècnic i expressiu, sobretot, virtuós que té. En aquesta ocasió vull dir que la Cristina ha fet una gran feina amb el que és la part de piano, ja que el piano aquí ha de fer d'orquestra, i la part que va composar Borne, que és el compositor d'aquesta fantasia basada en l'òpera de Bizet, ens semblava, sobretot a ella li semblava bastant bàsica, no? Llavors ella ja va posar instruments, faltaven instruments, colors. I llavors la Cristina ha fet un arranjament personal fantàstic i clar, ha millorat molt, molt més doncs l'obra en si. Jo crec que ha equilibrat la versió, que ens manté, llueix el virtuosisme de la flauta igualment, però que és el coixí orquestral, doncs és més ampli, i el que fa és que tot ell, t'ho imaginis, doncs amb una versió, jo crec que és una mica doncs més expansiva, no? Amb més colorit, amb més projecció acústica inclús. Llavors jo crec que és perfecte per acabar el recital i despertar ja del tot el públic anglès. Per tant, són grans obres mestres de la música, però sempre amb un toc personal, no? Que doneu vosaltres, perquè ens estàveu explicant. El toc personal hi és. Sí, perquè a més a nosaltres ens agrada, quan ens diuen amb què us baseu per muntar un programa o per fer un concert, nosaltres, el nostre objectiu no és fer 20 concerts a l'any, el nostre objectiu és fer concerts quan la motivació ens mou a fer-lo, sigui una motivació artística o sigui una motivació social. Ens agrada dissenyar, saber... Cadascuna té el seu calendari com a solista i tal, quan ens ajustem, ajuntem que sigui una cosa realment diferent, especial. Diferent i especial, i el motiu s'ho valgui, no? I aleshores és quan dissenyem aquesta proposta en funció de... Ens ha de cridar a fer això. A més, en un escenari especial, com dèiem, Londres, una de les capitals, sense dubte, d'Europa, no? I també de tot el món, i amb unes localitzacions també especials. Sí, el primer concert, el del dia 17 de gener, és a l'església Sant George Màrtir, que és una església anglicana. La segona és a Sant Clement's Danes, que pertany, per cert, està vinculada a la Royal School of Music and Drama, al Royal College, perdó, que és una institució musical molt important, potser la més important de Londres, i a més hi ha un suport mediàtic molt important, BBC, premsa especialitzada, etc. I llavors, clar, és la primera vegada que jo personalment, tu no ho sé, però jo personalment és la primera vegada que toco en una església anglicana. Jo crec que tu també, no? Jo tampoc he tocat en una església anglicana. Com és tocar en una església? Perquè estem acostumats a veure-us, per exemple, aquí, en el Teatre Auditori, no? En els teatres. En una església, com és tocar allà? Depèn del segle i de l'estil d'església, no? I la reverberació i el tamany, sempre és una incògnita. El que passa és que sempre t'hi trobes bé. Sempre hi ha una atmosfera de serenitat, de quietud, que afavoreix. I sí que és veritat que l'església anglicana, a diferència de les nostres esglésies catòliques, que són molt apuntades, sobretot si són gòtiques, barroques, hi ha molta reverberació.
congregació, i a l'anglicana no. Són esglésies en què tenen el que és un primer pis de molta fusta, perquè hi havia els cors molt amunt, i per tant no hi ha tanta reverberació. I per això als anglesos els agrada tant utilitzar com equipaments de concerts clàssics les esglésies anglicanes. Són molt càlides. Llavors t'hi trobes, jo crec que ens trobarem a gust. Tens el públic a... Els fidels. Ben a prop, no? Sempre agrada, sí. No? Per vosaltres, tenir sobretot, el públic a prop. Clar, és diferent, ells, clar. Sí, és sí. Més una ballada musical. No? En un hall que sigui molt gran, doncs, marca una mica de distància. No dic que sigui pitjor, però és diferent. Però així amb l'església hi ha una predisposició, no?, a connectar més amb l'intèrpret i nosaltres amb el públic. No? Aleshores, doncs, està bé, té més caliu tot plegat. Què representa també per vosaltres aquest concert a Londres, no? Perquè més aneu de la mà d'una gran marca de cava d'aquí, de Catalunya. Què representa per vosaltres? Bé, primer agrair l'esponsorització de Freixenet, que una empresa recolzi la cultura sempre és una cosa que s'ha de difondre i s'ha de dir als quatre vents, perquè és també expressar que no només importen els diners o els beneficis econòmics, sinó també invertir en el que són els valors, perquè un concert de clàssica, de música clàssica, si és alguna cosa, són valors, no? I bé, doncs això, Freixenet ja porta acompanyant-nos com a sponsor durant dos anys, sí. Hem fet concerts a Colòmbia, a Xina també, i ara a Londres. Acabem l'esponsorització ara. I la veritat és que, bueno, vam començar perquè Freixenet ens va proposar que fóssim la imatge del cava Elícia, que és un cava, doncs, jove, elegant, atractiu, que anava una mica, volien que anés amb la imatge nostra, doncs, d'elegància, joventut i classicisme, en certa manera. I ara el cava que més es consumeix a Gran Bretanya és el Prosecco de Freixenet, i aquests dos concerts, doncs, ens canviem de traje, sí. Metafòricament, no? I serem la imatge d'aquest cava que... Jo crec que és un pla perfecte. Comencem suavet amb Borja, Polenc, acabem amb Carmen, que ja els despertem, sí, aquest, sí, el públic, sí, anglès, el sentit, i després ja més... podran prendre una copeta de cava, i ja jo crec que això acaba, sí, doncs, sent una ballada rodona, no? Perquè sí, pots intercanviar impressions. I a més adquirir el vostre CD, exactament, perquè són dos grans solistes, però a part també treballeu com a, sí, duo, no solament en aquest, per exemple, aquest concert de Londres i en Freixenet, sinó que també, sí, teniu un disc, Intimate, que vau, sí, venir també aquí a presentar-lo, i allà el podran adquirir, oi que sí? Sí, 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 a la sortida del concert. També dir-te, Laura, que sí que és veritat el que dius, que Londres és un punt referencial molt important en la música clàssica, com ho és, per exemple, Berlín, com ho és París. Són capitals de difusió de la cultura de la música clàssica molt grans. Per tant, per nosaltres, el projecte d'acabar aquesta sponsorització de la mà de Freixenet en unes ubicacions tan conegudes, amb el seu propi cicle de concerts, i que hem estat cridades per això, doncs ens fa molta il·lusió, especialment ser un centre neuràlgic de la cultura. Com vosaltres fa 5 anys que treballeu com a duo, que esteu juntes, ho dèiem amb Intimate, heu vingut moltes vegades aquí. Com van aquests 5 anys juntes? Bé? Feu una bona valoració? De fàbula. Jo us veig molt bé, Sí, veritablement és com qualsevol relació que aprecies i que cuides, no? Doncs la relació artística va més enllà, perquè hi ha una boníssima relació personal, i aleshores totes dues mantenim l'equilibri d'enriquir-nos per separat, però això sempre, en lloc de ser una cosa negativa, és en positiu, perquè quan ens retrobem amb moltes ganes i després amb idees que surten per tot arreu. El problema a vegades és que no sabem dir que no. I llavors jo no el tinc el cognom, i no sé dir que no. S'acumula la feina, no? Sí, però realment és molt enriquidor, i amb ella, jo amb la Patrícia, el que mantinc és el veritable sentit del que és tocar en concerts, perquè sí que està per mig que no treballem només per amor a l'art, i han d'haver-hi, doncs, caixers, temes fiscals pel mig, tot això és necessari perquè no sigui una feina, però de portes cap endins s'ha de mantenir aquesta passió, aquesta vocació, no? Quan la comparteixes amb algú que vibra una mica amb la mateixa freqüència, doncs és molt agradable, i jo crec que t'envalenta per la resta de coses. I a nivell... És el mateix. I a nivell solista, què esteu preparant?
Bueno, doncs... Jo estic preparant una proposta absolutament contrastant amb el repertori que estic fent amb la Patrícia, que és un repertori d'un compositor català que es diu Abraham Espinosa, que ha fet doncs 12 estudis de concert per a piano d'harmonies flamenques. Són 12 estudis flamencs per a piano d'altíssim virtuosisme que són una revolució dins del món de la història de la música. Aleshores me'n vaig amb això, he estat treballant 2 anys en aquest projecte per donar-li tota la definició per dins, per fora, per tot, i me'n vaig a la Xina al març a estrenar-ho en diversos concerts i a veure què tal el flamenc, com els hi escau al públic xinès. A veure, ho comprovarem. Serà fantàstic. Jo he sentit el concert que farà i he escoltat el disc que ha tret i és fantàstic, jo crec que quedaran encantadíssims. Segur, encantadíssims. Segur. No ho dubtem pas. Gràcies. Patrícia, tu què estàs preparant? Doncs jo a l'abril tinc un recital al Palau de la Música. Em fa especial il·lusió perquè fa massa temps, no vull dir els anys, tot i que no tinc problema en dir la meva, però fa molt de temps, vaig debutar molt jovenet al Palau de la Música com a solista i lo difícil no és la primera vegada que vas al Palau, lo difícil és la segona vegada que vas al Palau. I que et convidin és molt maco. Aleshores, aquesta vegada no vaig amb orquestra, faig flauta i piano, és un recital, i em fa molta il·lusió i faig un programa on estreno... un parell d'obres d'un compositor català, que és el compositor resident, que és el Josep Maria Guix, que és fantàstic, basades en uns poemes japonesos, i tot això ja en parlarem sí, més endavant. Us convidarem sí, aquí cada sí, una perquè de les ara... perquè això hem d'aprofundir, hem de conèixer millor els vostres treballs en solitari. Sí. Per tant, jo crec... Sí, vaig al Palau, després tinc una gira a l'estiu, i bé, més endavant ja. Per tant, ara aprofitem, us desitgem, no us desitgem, perquè anirà molt bé, aquest concert, perquè són dos grans solistes, flautista, pianista, que tenim aquí, i segur anirà superbé aquest concert. Sí. I també aprofito per convidar-vos abans del març i abans sí, de l'abril que vingueu aquí. Encantadíssimes, ja ho saps, Laura, quan vulguis tu. Doncs moltíssimes gràcies. Gràcies. Que vagi molt bé a Londres i us esperem en breu. Gràcies. Gràcies, Laura. Fins la propera. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.